Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comencen les obres del nou skatepark de Gandia. Passos de vianants en 3D al Real de Gandia. Era el mes de març, en ple camí cap a les eleccions municipals, quan l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, anunciava que de manera imminent anava a començar la remodelació de tot l'espai situat en la plaça del final del Passeig Germanies, en la zona del Geyser, que desapareixeria per a donar pas a un nou projecte de skatepark. Doncs bé, les obres d'aquest projecte valorat en quasi un milió d'euros acaben de començar. Recordem que es busca reutilitzar les instal·lacions ja existents de la Font en Desús, en la qual es definirà un got superior per aficionats a l'skate, que tindrà un nivell de dificultat menor, però també disposarà d'un segon got de majors dimensions, reservat per a patinadors més experts. D'igual forma, s'habilitarà també un tram de transició i punts de patinatge per a principiants, recorreguts orgànics i altres rampes amb menys exigències. Però el projecte, l'execució del qual és de tot just 4 mesos, no es queda només ahir, sinó que inclou un espai de xoc singular, en este cas el denominat Castell de l'Aventura, en el qual es recrearà un fort medieval a l'estil dels vaixells que hi ha instal·lats a l'arena de la platja de Gandia i que tant d'èxit tenen entre els més menuts. La titular en funcions de gestió responsable del territori de Gandia, Alicia Izquierdo, donava detalls durant la presentació del projecte d'este nou skatepark, que serà al mateix temps una zona experimental de mobiliari urbà, ja que s'introduiran nous elements, reciclats, en els quals s'observarà la seva durabilitat i la possibilitat d'implementar-los de manera gradual en altres àrees enjardinades de la ciutat. Que no siguen tan tendents al deteriorament, sinó que se vagi utilitzant ja també elements reciclats i altres materials pues, perquè duren més, tinguin una altra manera de tractament, etc. I anem a fer també com una mena de zona experimental de mobiliari urbà, per dir-ho així, perquè jo crec que serà el primer parc el que anem a introduir aquests elements així un poc novedosos a Gandia. Ens servirà per a veure quina durabilitat tenen, quina vida tenen, i així poder anar també ampliant a tota la ciutat dins d'aquestes polítiques també sostenibles i transversals en tots els departaments que estem tenint. Pèrdua de qualitat del servei i retards en la tramitació d'expedients és la denúncia que el sindicat CESIF ha fet davant la falta de personal en l'oficina del Servei Públic d'Ocupació Estatal, el CP, a Gandia. La central sindical avisa que la falta de personal està provocant que la cita prèvia s'allargui fins a 9 dies i, a més, el servei, diuen, està saturat amb treballadors que en aquestes dependències estan atenent 180 usuaris al dia. Des de CESIF adverteixen que l'oficina del CP de Gandia ha anat perdent efectius de manera progressiva, ja que en 2014 comptava amb 24 treballadors, mentre que en l'actualitat únicament disposa de 13 funcionaris. El sindicat explica que la situació s'agreuja amb una baixa sense cobrir, al que s'uneix la incorporació recent de 7 treballadors entre interins i per concurs de trasllats que necessiten d'una formació que no reben. A això se suma un temps d'adaptació per a dominar la tramitació d'un sistema informàtic complex com és el que utilitza el CEPE. Afigen des del sindicat CESIF que la saturació arriba fins a tal punt que existeix un retard del voltant d'un centenar d'expedients per tramitar que en la majoria de casos afecten possibles prestacions d'usuaris. Som els primers interessats en que l'horari de les activitats d'animació es complisquen. Portem anys reclamant una solució o no és de rebut que es bloquegen les activitats. Són algunes frases de la protesta que ha llançat en el nostre programa de l'entrevista el president de l'Associació Hotelera de Gandia i la Safor, Lluís Rodríguez de Rivera, a compte dels horaris i el volum de les activitats d'oci que realitzen els establiments hotelers. El màxim representant del sector ha detallat que aquesta situació es dona des de ja fa anys i considera que el consistori ha d'abordar aquesta situació i donar-los, diu, una solució. Rodríguez de Rivera ha afirmat que els empresaris són els primers interessats a fixar un horari de respecte per als veïns i així ho fan, ja que mai la música va més enllà de les 12 de la nit.
Parla el president del sector de telefonades organitzades o denúncies falses que fa que la policia local acudisca als hotels. Retrau a l'Ajuntament que els establiments estan tot l'any aportant valor a la platja, però a Fitch que es posen obstacles mentre que els veïns venen dos o tres mesos. El problema que nosotros estamos viendo es que pues bueno, ya directamente parece que son llamadas organizadas, porque ya digo que había veces, nosotros en su día hicimos un estudio sonoro de nuestros hoteles. Ese estudio sonoro se hizo con rigor, se puso un limitador, el limitador se graduó de acuerdo con los resultados de esos estudios sonoros y eso es lo que estamos utilizando a día de hoy. Estamos hablando que nos gastamos cada hotel por encima de 3.000 euros en hacer esto. En ese sentido también ha sido crítica en que Gandía necesita más recursos turísticos y no confiar-ho tot al sol y playa. És conscient que els hotelers han d'aprendre d'altres destins per aportar idees, però també ha de fer-ho l'administració local. Tot això per allargar la temporada, ampliar l'oferta i augmentar el nombre de visitants. Parla de propostes que complementen tots els recursos naturals que té Gandia. Y desde el punto de vista turístico tendría que ser lo mismo. No nos podemos conformar con tener un par de festivales, no nos podemos conformar con tal, sino tenemos que decir, oye, ¿qué podemos hacer que nos ayude a alargar la temporada? Que nos ayude a aportar el valor suficiente para que la gente quiera venir a estar en Gandía, a pasar pues esos días, semanas, pues con la familia, con los amigos, fuera de temporada. Porque si ahora pues eso, un grupo de amigos se plantea un viaje, ya no se lo plantea Gandía, se lo plantea a otros destinos. Sí. L'Ajuntament de Gandia ha convocat la cinquena edició del concurs de cartells Gandia Lliure de Drogues, organitzat per l'Àrea de Sanitat i Polítiques Saludables a través de la UPK i el Centre de Salut Pública de Gandia. Podrà participar tot l'alumnat entre 12 i 16 anys que cursa els estudis de l'ESO a Gandia. Els treballs es realitzaran en els centres educatius i es poden presentar fins a aquest divendres 16 de juny. S'otorgaran dos premis, el cartell anunciador s'utilitzarà per a la promoció i difusió de la UPK i per a commemorar el Dia Internacional contra les Drogues. Passos de vianants en 3D. Això és el que poden trobar vianants i conductors en els passos de zebra dels voltants del Col·legi Beato Carmelo del Real de Gandia. Es tracta d'una iniciativa que, segons el consistori, pretén millorar la seguretat, ja que consideren que amb aquest disseny els passos de vianants tenen una gran capacitat de ser vistos pels usuaris de la carretera. De moment es tracta d'una prova pilot i s'han pintat en els dos accessos que hi ha al centre educatiu i segons el resultat d'aquesta iniciativa, l'Ajuntament valorarà ampliar aquests passos de zebra en 3D a altres zones. L'alcalde en funcions, Gustavo Mascarell, ha apuntat que si aquesta acció dona resultat i obliga els conductors a reduir la velocitat, es podran pintar també en la rodalia del pavelló esportiu i l'escola de música. El socialista ha afegit que aquesta tècnica ha tingut gran èxit en altres ciutats espanyoles i europees i per aquest motiu s'han decidit a implantar-la en el municipi. Considera Gustavo Mascarell que és una tècnica impactant i que crida l'atenció i no veu que puga existir algun problema en eixe pintat tridimensional perquè en altres localitats ja existeix. No obstant això, fonts consultades per Telesafor han explicat que la normativa obliga al fet que els passos de zebra només poden estar pintats en colors blanc i groc i sobre el color de l'asfalt. Recorden que en altres ciutats ja fa anys va haver problemes en els passos de vianants que es van pintar amb els colors de l'Arc de Sant Martí en defensa del col·lectiu LGTBI. Què fer per a ser donant d'òrgans? És la pregunta més freqüent que ens fem a l'hora de parlar de donació d'òrgans. A eixa i altres preguntes van a respondre els professionals que participen en la segona jornada organitzada des del Departament de Salut de Gandia i l'Hospital Universitari Francesc de Borja. Tindrà lloc divendres pròxim en la Casa de Cultura de Gandia. Espanya és líder mundial en donació d'òrgans i l'Hospital de Gandia va realitzar l'any passat 7 donacions sense cap tipus de negativa per part dels familiars. I és que els familiars de la persona que ha mort tenen l'última paraula. Què he de fer si vull ser donant? Simplement has de comunicar-ho als teus familiars. N'hi ha targetes de donant, inclús una targeta digital, però no té validez legal. Sí. Sempre se pregunta a les famílies. Y todos somos donantes universales, todos. Es decir, que si yo he expresado activamente y por un documento notarial o unas voluntades anticipadas, que al final es un documento que queda registrado en un hospital con unos testigos, nadie puede levantar mi voluntad. Eso es así.
Sí. Pero realmente muchos de nosotros no tenemos registrado nada y a lo mejor se lo he dicho ya a Rebeca que quiero ser donante, pero se lo he dicho. Entonces, por eso siempre se pregunta a las familias, son las familias que dan el consentimiento de la donación. Els assistents a la jornada podran plantejar els seus dubtes. Per a poder participar cal fer inscripció prèvia al mail aisa-secretaria@yahoo.es. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.